cada dia, i en especial el 25 de novembre, continuem reivindicant els nostres drets i denunciant les situacions de violència que les dones patim només pel fet de ser dones. Aquest any no ens podem manifestar a la plaça de la Vila, doncs les restriccions de la pandèmia ho impedeixen, però malgrat la distància física ens sentim molt properes, totes unides per un front comú. Les violències masclistes es manifesten de múltiples fórmules. Les violacions són violència masclista, les agressions sexuals són violència masclista, l'assetjament també és violència masclista, la violència econòmica també ho és i la seva expressió més cruenta són els feminicidis. En el context actual i especialment en els períodes de confinament, les violències masclistes s'han agreujat i moltes dones, fills i filles han patit aquest fet del fet de conviure amb la persona que les maltracta. Davant aquesta situació, la societat no pot callar i les administracions tenim el deure d'actuar. A Sant Feliu, la violència masclista és una de les prioritats del pla d'actuació del mandat i també del pacte de ciutat. I el pressupost del 2021 inclou una partida específica per augmentar els recursos a les dones que la pateixen. No callarem fins que les dones visquem en pau, llibertat i igualtat. Enguany fa 60 anys que varen ser assassinades les germanes Mirabal. Tres activistes, polítiques i membres actives de la resistència. En honor a elles es va establir aquesta data com a Dia Internacional per l'eliminació de la violència envers les dones. Des de llavors no han cessat els esforços de moviments socials, feministes i de tots els àmbits per erradicar les violències masclistes. També és cert que ja fa uns anys que diverses iniciatives populars anuncien que el temps s'ha esgotat per als agressors masclistes. El no està sola, el mito i el jo sí te creo. El repte és enorme. Es tracta de canviar la societat i destruir el poder patriarcal. És evident que encara ara els temps segueixen canviant i que el rebuig social contra les violències masclistes és cada cop més fort. No hi ha dubte que la defensa dels drets humans més fonamentals està guanyant a poc aquesta partida. Ens cal no perdre l'horitzó que encara està per arribar mentre tenim en compte el camí que ja hem caminat. Cal enfortir l'estratègia i el compromís comú per erradicar totes les formes de violència masclista. Les que es produeixen en l'àmbit de la parella i exparella o en l'àmbit familiar i que durant molts anys s'han considerat un problema privat, però també aquelles que es produeixen en l'àmbit laboral, social o comunitari i que han estat tradicionalment menys visibilitzades, com ara l'assetjament sexual o per raó de sexe, els matrimonis forçats o el tràfic de nenes o dones amb finalitat d'explotació sexual o altres. Sovint se'ns pregunta, què puc fer jo per canviar tot allò que no m'agrada? I afortunadament, les persones que s'ho pregunten han pres partit per erradicar les violències masclistes. Segurament mai abans havia hagut una implicació tan extensa i conscient respecte a la violència masclista. I és que els darrers mesos han estat absolutament durs per les dones i criatures que viuen en situacions de violència, com segurament ho seran els mesos que vindran mentre duri la pandèmia. Els agressors adapten la violència obrint esquerdes noves per a seguir avançant, adaptant-se a les circumstàncies. El confinament ens ha demostrat que qui volia exercir el control sobre dones i nenes ho ha tingut més fàcil que mai. De fet, als agressors els ha calgut emprar molta menys força que l'habitual per a continuar mantenint els seus desitjos i privilegis. L'aïllament i l'increment de la violència psicològica ha estat freqüent en contextos en què s'ha reduït la xarxa social i l'activitat habitual de les dones per les restriccions de moviments, la reducció de la interacció social o l'augment del teletreball. S'han produït situacions d'assetjament sexual a canvi de recursos econòmics o allotjament quan les dones han tingut pèrdua d'ingressos i, per tant, dificultats econòmiques per seguir endavant. S'han produït agressions sexuals en entorns d'oci informals en els que no hi ha persones professionals formades en matèria de violències sexuals. També en el món virtual, l'increment de violències en línia està afectant a moltes dones i nens, fins al punt de posar en risc la seva pròpia vida. Les ciberviolències, com ara el control o l'assetjament a través d'aplicacions i xarxes socials o sexpreading,
han pres rellevància en la situació de confinament i han permès als agressors controlar i assetjar les seves víctimes, dones, joves i nenes, sense necessitat de conviure amb elles. Però quan la violència s'adapta a les noves situacions, també ho fan les formes diferents de les seves víctimes. Molts cops tendim a pensar equivocadament que les víctimes són éssers passius i resignats en la seva situació i desconeixement, que constantment estan elaborant i readaptant les maneres en les quals es mantenen en vida. La pandèmia ens ha canviat la vida i durant un temps també ens ha tret la vida pública i moltes d'aquelles coses que ens mantenien a les persones felices i segures. Hem comprovat que, per a moltes, ser a casa no és sinònim de pau, sinó de violència. Potser aquest és l'any en el qual hem après que, més que mai, allò que ens havien ensenyat no era cert. I, contràriament al que crèiem, el lloc més segur per a les dones i per a les nenes pot ser el carrer, les places, els llocs on fem vida, mentre que la llar, la proximitat, allò que ens havien ensenyat com a refugi, pot ser l'espai més perillós per a nosaltres. Les cases podrien haver actuat com a búnquer, on l'objectiu dels agressors era tenir el control sobre la víctima, tenir poder sobre ella. Si no hagués estat per les múltiples campanyes socials i institucionals que s'han posat en marxa per posar fre a les violències. Quan hem tornat a ocupar els carrers i els nostres llocs, els masclistes han vist que perdien aquest poder. És per això que els majors episodis de violències han estat precisament quan s'ha produït aquest desconfinament. El nombre de trucades i atencions s'han vist incrementats en xifres tristament històriques. Des del conjunt d'administracions manifestem el nostre ferm compromís per seguir treballant en desplegar polítiques públiques per posar fi a totes les violències masclistes i per garantir l'atenció, la recuperació i la reparació dels supervivents. Per això, no ens sabem estar de fer un reconeixement a totes aquelles persones que han superat allò de són coses de parella i han despenjat el telèfon. També a totes aquelles associacions, entitats i grups feministes del país que han posat sobre la taula l'emergència de trobar solucions en aquests moments tan difícils. Necessitem més que mai un compromís unitari de la societat i les administracions per a garantir la vida digna de les dones i les nenes. Vivim amb normalitat. Els companys i companyes de feina, les amistats, les persones amb qui compartíem activitats diverses, esdevenen vigilants informats al benestar. Compartim preocupacions, sensacions, observem els canvis i per això cuidem. Quan tot això s'ha vist impedit, ha estat més important que mai que tothom fes un pas endavant per a denunciar les violències masclistes en tots els seus àmbits i formes. Ens dirigim a totes aquelles dones que han resistit la violència i han buscat el moment idoni per explicar-ho a terceres persones. També a les que no podien i el seu veïnat ha alertat sobre la situació que patien, a les que han pogut escapar. Ens dirigim, sobretot, a les que en una època tan incerta com la present encara romanen a les cases on hi ha el seu victimari. Finalment ens dirigim als homes que esteu en contra d'aquestes violències i sabeu que uns dels vostres amics, familiars o coneguts les exerceixen. És hora que us feu responsables i intervingueu. Per últim, als agressors, un recordatori. No hi haurà espai per l'impunitat. Les violències masclistes només es poden eliminar des de l'arrel. Sigues tu també còmplice en la construcció d'aquest món millor. Ni ara ni mai no callarem.